en aquest solar, ja se sabia que hi havia restes romanes, ja s'havien localitzat des de l'any 2000, es van tapar el 2013 per fer l'aparcament de l'hospital de Zona Blava, i llavors Aldi compra aquest solar i estan obligats a excavar el que hi hagi i a procurar, com que ja se sabia que eren restes de molta entitat, estaven obligats a conservar i fer el possible per poder-ho museïtzar i fer-ho públic, val? O sigui, obrir-ho a la visita pública, d'acord? Llavors, des del 2021 fins a l'abril del 2023 es va estar excavant. Des del primer moment hi havia un primer projecte amb uns pilars, evidentment, clar, l'edifici s'ha de sostenir amb pilars, si no cau, no hi ha un altre. Llavors hi havia tota una sèrie de pilars projectats, però a mesura que nosaltres anàvem sondejant i excavant i anàvem trobant restes, aquests pilars es van anar movent. Em sentiu bé tots? Sí, sí. Val. Doncs aquests pilars es van anar movent per no afectar o afectar al mínim, no?, les estructures que anàvem documentant. Llavors, vam fer una primera campanya de 8 mesos que es va obrir tota aquesta part sud. A la part nord, ara, quan anem cap allà, ja ho veureu, no?, que molta gent em pregunta, bueno, i aquí què passa, no?, que no hi ha res. Pues gairebé no. Hi ha una habitació, a tota aquella zona d'allà, hi ha una habitació que es va poder documentar i està conservada, ara mateix està coberta, però es preveu que es pugui tornar a deixar vista. Hi ha una altra habitació que és de les primeres, l'any 2000, quan van arribar els arqueòlegs aquí, es van trobar les màquines destrossant el que anaven trobant. Va ser aquest mur, aquests queixals que té al costat, no?, que es veu la porta aquí, però bueno, per sort no es van menjar la porta. Però pel costat la màquina estava arrossegant i llavors els murs que hi havia uns murs, tingueu en compte que això era una terrassa, aquesta és la part més baixa, i la part més alta, que és ben bé on tenim ara el segon nivell, diguem, doncs allà hi havia dues estructures més que feien cantonada, però que no hem pogut saber. Ni en aquell moment ni ells ni nosaltres vam poder arribar a saber què eren, perquè estaven molt malmeses, ja no es conservava gairebé res, ni nivells de circulació ni res. Vull dir que en aquella zona sí que hi ha estructures, però amb molta menys densitat. I després tenim que tota la part oest, des del nord fins al sud, i ben bé doncs, d'amplada fins on comencen les termes, tenim abocador d'àmfores. Tota la part de sota dels apartaments Toica, hi havia un centre productor d'àmfores que l'any 88 ja es va descobrir. Es va documentar el que es va poder, perquè l'any 88 tot just acabava de sortir la llei de patrimoni, bueno, i tot anava com anava, i es va poder documentar alguns dels nivells d'aquest abocador d'àmfores. L'abocador d'àmfores fa com 4 metres de profunditat, i bueno, ja veieu l'extensió que hem documentat nosaltres, bueno, és tot el solar, de nord a sud. Sí que és veritat que al nord la roca és més amunt i llavors hi ha menys potència, però a mesura que anem baixant cap aquí i a sota la piscina que veurem ara allà, doncs encara es conserva i es conserven 2, 3 i 4 metres de potència d'abocador d'àmfores. Un abocador d'àmfores és una muntanya d'àmfores de ceràmica. És el malson dels arqueòlegs. Bueno, els amforòlegs, no?, estan molt contents perquè tenen aquí material per estudiar durant anys. I vull dir que sí que hi ha restes a tota aquesta part nord del jaciment, però amb molta menys densitat. Tot es conserva i ja no només es conserva, és que pensem que era tot en aquesta primera terrassa, que és on es troba tot l'edifici. És un edifici residencial, el tenim dividit en dues parts, tenim tota aquesta part d'aquí, des de la porta a la porta, després quan ens acostem veurem que hi ha una canal, i de la porta cap allà era un ús residencial i de la porta cap aquí és un ús termal. Què passa? Ara hem detectat, bueno, ja vam veure-ho, les altres campanyes, que aquí dins tenim termes també, tenim 3 sales termals que ara tot just les estem excavant, i després tenim les grans sales, no?, les que es conserven a més alçada, que estan posades posteriorment, es van afegir posteriorment. El tema és que no sabem si van funcionar en algun moment juntes o no, i ara és una de les coses que amb les excavacions que anem fent doncs esperem poder saber.
A vegades no podem, a vegades per molt que excavem no trobem prou informació, però bueno, esperem que sí. Veurem que tenim una sala amb hipocaus que estan allà. Després al mig tenim un espai en el qual en els sondejos que vam fer pels pilars no vam trobar res. O sigui, hi havien estrats antròpics, no?, d'època romana i això, però no hi havien estructures, i llavors tenim aquestes sales d'aquí primeres, que una és una piscina que l'hem acabat d'excavar aquest any i l'altra és una avantsala. Què passa? Que les característiques d'aquesta piscina i d'aquesta avantsala són més d'un caldàrium. Val? Sabeu, no?, que les termes romanes tenien el caldàrium, el tepidàrium, que era la sala tèbia, i després el frigidàrium. Això té característiques d'un caldàrium, però resulta que l'hipocaus el tenim a l'altra banda. L'hipocaus era el sistema de calefacció i com era el sistema per escalfar l'aigua, no?, en una piscina o en una sauna, i el tenim a l'altra banda. Llavors, ara, clar, per exemple, una de les maneres de saber si aquí sota aquesta sala tenim hipocaus seria rebentar el terra, no? Ja s'ha fet, a vegades es fa amb restauradors, es fa un sondeig, es mira i després es torna a posar. Fa molta pena, per ara no ho tocarem. Per ara no ho tocarem, intentarem a veure si pels costats o per altres bandes podem arribar a saber si tenim un altre hipocaus. És difícil, però bueno, en aquestes zones on hem estat treballant aquest any, l'any passat, a l'octubre, ara estem treballant amb subvencions de la Diputació de Barcelona. L'any passat, a l'octubre, vam fer una campanya i ara aquesta és l'última campanya que fem. Són subvencions bianuals i et donen uns diners, l'Ajuntament ha de posar també uns diners, sempre tota subvenció, l'Ajuntament ha de posar uns diners, si no, no te la donen. I llavors ara aquest any acabem la de la Diputació de Barcelona i s'estan demanant altres subvencions. O sigui, a partir d'ara, des de la sessió pública i tot plegat, que a més havia de ser públic perquè si no tampoc et donen subvencions, doncs ara ja es va treballant amb subvencions. Clar, tota la feina és molt més lenta, tot es ralentitza, no? No? Perquè bueno, els diners arriben, bueno, van arribant. Ja ho sabem, no?, amb comptagotes, no? I es va fent. Llavors el que fem és part de restauració, ja tenim tot un equip de restauradors que estan treballant en el jaciment, i part d'excavació. L'any passat vam excavar les habitacions que tenim allà al costat del mur pantalla, tot a l'extrem est, vam acabar d'excavar-les totes, vam detectar una fase anterior, ja sabíem aquí el jaciment, per ara tenim 5 fases de construcció, des dels 50 abans de Crist fins a meitat, no, fins al segle IV. I llavors hem trobat a les habitacions murs que segurament són de la segona fase, que era quan ja hi havia tot l'edifici, ja havíem fet un edifici residencial i també jo penso que productiu per algunes coses que hem anat trobant, alguns forns i alguns estrats que parlen de la més productius, i després el van ampliar amb la façana aquesta posterior de la porta aquesta de l'arc, i llavors en una altra fase posterior ja es van afegir les grans termes. I ara doncs hem anat fent tot això. Les restauradores doncs estan treballant amb les pintures, sobretot perquè bueno, la sort de tenir-ho cobert és que es conserven molt millor, o sigui, això indubtablement, vull dir, les pintures estarien, bueno... Hi ha pintures? Sí, hi ha pintures a les parets, es conserven molt, tota aquella zona de les habitacions i tot es conserven pintures. I és, bueno, és un element molt, molt delicat, vull dir que, i amb l'aigua, bueno, ara, per exemple, amb aquestes pluges s'hagués fet malbé tot. Llavors elles el que estan fent, el que fan és totes les vores, les van consolidant, perquè no caiguin algunes, clar, algunes han començat a despendre's, no?, i van caiguin endavant, llavors elles les consoliden, les netegen, i ara estem amb una paret que vam veure ja durant l'excavació, vam veure que tot una paret d'estuc, clar, o sigui, les parets eren en aquesta zona d'aquí, que per això no es conserven a tanta alçada, eren, el sòcol era de pedra, però per sobre era tàpia. Què passa? Que al ser fang s'ha conservat menys, i llavors per això tota aquesta zona d'aquí interior, d'aquest espai d'aquí, doncs es conserva a menys alçada. Però per davant, o sigui, la tàpia, no?, teníem el fang i el sauló, però a costat i costat el tenien revestit amb estuc, amb morter de calç i tot lliscat i pintat.
I vam detectar, durant l'excavació del 2022, vam detectar que hi havia una paret que havia caigut tota, no? I que possiblement doncs, trobéssim tot el parament. I ara estan amb això. Estan traient, al principi no teníem gaire esperança, perquè semblava que estava molt desfet tot, molts havien perdut la pintura i tal, però no, estan sortint coses molt, molt maques. Ha sortit un grafit, també, exclusiva. Bueno, ens van sortir les línies. L'estil de les pintures és estil pompeià, que és del segle I, de meitats del primer, que són sobretot són parets llises, tenen, a vegades tenen un sòcol, no? Aquí, per exemple, estan detectant, tenen un sòcol groc, llavors tenen, per sobre tenen vermell. Aquí els vermells, els verds, els negres, és una passada, els encanta, no sé jo pas què, però bueno. I després tenen línies que van bordejant tota la paret, i fan línies rectes. És una pintura molt senzilla, però després, a vegades, i al mig, trobes un element figuratiu. Doncs, llavors aquí, amb aquesta, l'extracció d'aquest estuc, que, doncs, esperem trobar un element figuratiu. A veure si surt un ocellet, un fauno, un algo. I, perquè a vegades és això, la paret és tota llisa, només té això, les línies del voltant, però al mig, ping, no? No sé si algú ha estat a Pompeia. Bueno, allà hi ha parets que estan pintades molt, molt més que aquí, però moltes és això, simplement són línies i llavors tenen l'element figuratiu al centre. Però clar, és un element que potser és així, vull dir, troba'l, també. I ara doncs estem amb això. I de mentre, la porta, ja que us estic parlant de la restauració, veiem la porta, l'estem restituint. Aquest arc no era així, la porta és fals. L'any passat vam fer aquest cindri, a més ens vam estar discutint, la porta estava tota rebleta de terra, nosaltres l'havíem conservat perquè no caigués. Ens vam estar discutint si realment hi havia arc o no hi havia arc, per un moment vam entrar en crisi perquè dèiem no hi ha arc i nosaltres el veiem des del principi. A més és una porta molt alta, per ser un espai termal, normalment les termes són molt baixetes, són molt petites, perquè volen conservar l'escalfor. Doncs bueno, aquest any vam fer aquest cindri, vam dir, fem, perquè tota la part, sobretot aquesta part, l'altra banda es conserva millor, tot el parament frontal està conservat, però per aquesta banda, si us hi fixeu ja es nota, el morter que és diferent, estava tot desfet, vull dir, quan vam fer tota la neteja del mur, és que no hi havia, o sigui, no quedava pràcticament res. Llavors hem restituït tot això amb aquest cindri per fer-li un... perquè aguantés alguna cosa, i ara quan hem excavat ja hem detectat bé perquè hem vist que té uns brancals interns més petits que entren cap a dins, ja veurem des de l'altra banda millor. I llavors sí, tindrem un arc, però és molt més baixeta. Vull dir, l'arc anirà a la base del cindri, o sigui, anirà a parar allà. No és a dalt de tot. Per tant, ara, una de les coses que hem de fer, doncs ara hem d'anar emplenant tot això, anirem emplenant fins a arribar a la cota que es correspon realment. Sí. Hem fet la projecció, no?, amb fotogrametries, hem fet les projeccions, no?, d'un arc de mig punt, que són els que trobem aquí al jaciment, i ens dona més o menys això, que és un arc que arriba, doncs la part més alta arriba a la base del cindri que veieu ara mateix. I dèiem que les termes funcionaven fins a la segona meitat del 2 i sembla que s'allarga fins al 3. Llavors ja com un paron i trobem una ocupació en el quart. I ja està. Posterior, i del 5 ja no trobes. No hem trobat res. No. Així com en altres viles. No, després tenim en una d'aquestes sales d'aquí, però és molt que la tercera sala, que estava molt alt. O sigui, estava ben bé construït a dalt de tot, de la sala. Que l'hem tret, el vam eliminar perquè visualment, a part era un perill, perquè per sota era tot sorra, no? Era tot el refiment, que si no, després desvirtua, no? La lectura del... Clar, això en la museïtació, no?, dels jaciments, llavors es mira també, no? Que es pugui entendre, no? I si haguéssim deixat aquell mur, jo crec que és d'època moderna, medieval, moderna, més antic no. I llavors aquell mur sí que s'ha eliminat, perquè si no s'entenia. No? I també, o sigui, tota la porta d'aquesta sala termal tampoc s'hagués vist. I és l'última cosa, però tampoc tenim materials que ens diguin. Clar, perquè diguem-ne, la columna estratigràfica de sediments, diguem-ne, tot això es perd quan es fa obres. Ui, i... sí, no... Podeu parlar una mica més alt? M'estan preguntant sobre les darreres ocupacions del jaciment.
I dèiem que, bueno, que tot el material, ara ja comencem a tenir-lo ja tot inventariat. Inicialment havíem dit que les termes deixaven de funcionar a la meitat del segle segon, segona meitat del segle segon, però que ara els inventaris ens estan donant ja, ens estan allargant una mica aquesta vida de les termes fins al segle tercer. Llavors trobem com un parón i al segle quart trobem una ocupació. Però és això, o sigui, és com si hagués estat un temps abandonat, perquè al segle quart, ja ho veureu, però al segle quart ells venen i construeixen algunes habitacions d'una manera molt, bueno, molt rudimentària i ells no veuen, per exemple, l'hipocaust no el veuen i per sobre tenim una habitació del segle quart. O la piscina, rebenten la piscina. Per què rebentes aquell mur si ells podien construir bueno, per sobre, no? Fer un pont i per sobre, no? Perquè ells no ho veien. Ho tenien ja tot colgat i llavors bom, anaven excavant, ho anaven fent sense... i no veien el que tenien a sota o el que tenien allà mateix. Vull dir... I petits elements decoratius no n'heu trobat? Hi ha figuretes, pipes... Bueno, no, vam trobar un fàstinum de bronze que jo sé que en una de les xerrades que es van fer el vam ensenyar. Un fàstinum és un element protector i és un penis amb ales i de bronze, i bueno, és un penjoll, té un element de penjoll i és això, és un element d'aquests de protecció dels mals auguris i tot plegat. És la cosa més figurativa i més, bueno, més ornamental que hem trobat. Hem trobat denes de collaret, per exemple, de vidre també, algunes de bronze també, però no hem trobat gaires elements d'aquest tipus, i fins i tot monedes també hem trobat ben poques. Ben pobres. Bueno, no sé si eren pobres, no ho sé. El tema, bueno, ja ho avanço, bueno, vaig fent com salts, ja ho veieu, és igual, vosaltres pregunteu-me que jo vaig responent. Des del principi dèiem, bueno, és una vila romana, l'espai residencial, l'espai termal, l'espai productor d'àmfores, l'espai productor de vi estaria sota el pàrquing de l'hospital, però què passa? Que estem veient que aquestes termes són extremadament grans per una vila. O sigui, això, aquesta casa és, té pintures, que ja denoten una mica de luxe, però els terres, alguns, bueno, la majoria no s'han conservat i els que es conserven són d'opus signinu, tal qual. No tenen ni una tessela que decori. En els sediments, en tota l'excavació, en tot, van trobar una tessela. Normalment en trobes. Els mosaics també són elements perquè dius, bueno, expolien, no? Tots els elements constructius els van expoliant. Però els mosaics són elements que tampoc no els solen expoliar. No, normalment ja queden. I si els expolien, sempre queden. Queden tesseles. I en altres jaciments que hem estat, vull dir, tu trobes tesseles. On hi ha hagut un mosaic, trobes tesseles sueltes en el sediment. I aquí no n'hi ha. Sí que en l'Albert López Mullor, quan van excavar la part de l'hospital, de sota el pàrquing, deia que havien trobat. Digues. Jo vaig començar a acabar de Sambellà. Sí. I em van trobar de tesseles. Sí. Jo i estan al museu, estan posats allà. Sí. Allà també es va trobar monedes romanes, dos mitjos asos i un... Sí. Un de sexe. I es van trobar moltes tesseles allà? És que... Jo... Recordes, eh? Recordes que n'hi havien, sí, però... No, estava al museu. Sí? És que jo, pel que he anat llegint... 10 o 12. Ja, que tampoc són tantes, però bueno. Bon, perquè deien que a Codina van començar les que van anar a treballar, perquè a Codina deia que els veïns d'allà, del seu carrer... Ah, sí, que agafaven... Sí, sí. Agafaven sí. Pedres de cel·la i les tiraven als ciutats romans, sí. I eren pedres de jueus. Vale. Sí, és veritat, he sentit això també. Sí. Jo vaig començar... Clar, què passa? Que nosaltres quan comencem a excavar... No, el museu tant tot. Sí. Ho heu mirat en el museu? No ho hem mirat. No ho hem mirat, però ho mirarem, sí. Ho mirarem. Bueno, és que ja us dic, hi ha una feinada aquí impressionant, eh? Vull dir, no us sembla, però... Déu-n'hi-do. Què passa? Que veiem això, per una banda, no tenim materials molt luxosos. No en tenim. D'això, tesseles n'hem trobat una, de tros de marbre, un. De monedes n'hem trobat més? Hem trobat monedes, però, bueno, poc. Les termes, no sé si... Bueno, aquí el que es va trobar en aquesta zona d'aquí doncs són aquestes grans termes que es conservaven fins a dalt de tot, les voltes.
del sostre estaven caigudes directament en els sediments que havien anat reblint les sales, les habitacions, i tenim tres sales. I després aquesta gran piscina, que encara debatíem si era piscina o era dipòsit posterior, imagina, vull dir, les coses no són tan fàcils. I sabem del cert que les termes continuen per sota dels apartaments de Sant Quirze, perquè en aquella cantonada d'allà vam trobar un prefurnium. Un prefurnium és la sala per on ficaven el combustible per escalfar l'aigua. Tenien un forn i tenien la boca del forn per darrere, que anaven ficant el combustible, llavors per davant sortia l'aire calent i que anava circulant pels espais de l'hipocaus. Llavors sabem perfectament que, o sigui, això ens indica que en allà sota els talusos, sota l'edifici que és d'aquí davant, doncs continuava i hi havia un caldàrium, perquè un prefurnium i un hipocaus ens indica això, una sala calenta. Llavors, aquestes sales aquí, ara com ara, no estan excavades, va ser la zona menys excavada, perquè ja durant les obres, com que es va veure que es conservaven tan bé, es va decidir que aquí dintre no posaríem, no es posaria cap mena de pilar que pogués desvirtuar-les, i llavors es va treure tot a fora. Val? Ja veieu que tot aquest espai queda així. Aquí fora, per què tenim aquesta jaça? Això és una gelosia, que es diu, és un element estructural. Què passa? Aquí veiem que tenim tres pilars, però aquí, entre aquest pilar primer d'aquí i l'altre, hi ha l'hipocaust. És un hipocaust molt gran, una pila de 80 per 80 centímetres de pedra i tègula, que normalment són pilars, són fetes de peces de rajol, rodones o quadrades, però són superpetites, són de 25 per 25, aquestes són de 80 per 80. Que dius, que havia d'aguantar això, no? Això havia d'aguantar molta gent. Que per això també són aquestes coses les que ens van dient que això no podia ser un ús privat. Aquí havia d'haver-hi, devia ser un ús públic segur, perquè si no, no necessites una cosa que t'hagi de sostenir tant de pes. Llavors, aquest element estructural es va haver de posar aquí per salvar l'hipocaust. És un dels elements que menys, que jo vaig lluitar aferrissadament perquè no el posessin, però els hi feia por. La manera de construir actualment és allò super, hiper fonamentat tot, no sigui cas que caigui, i qui s'arrisca, no?, a no posar-ho, vull dir, qui signa, no?, el projecte i diu, no, mira, aquí no ho posem i ja està, no?, i si cau després què passa? Aquí ho tenim. De fet, és un element que sí que està aquí des de baix, potser és un element dels que més desvirtuen, però després, quan es museïtzi, també es pot utilitzar per, jo què sé, es pot cobrir amb lones, es pot fer projeccions, es poden fer moltes coses. Llavors, a l'hora de museïtzar-ho, ara ho veieu tot pelat. Ha trobat tuberies de ceràmica? O... Hem trobat, sí. En els materials trobem els tubs, que són elements, són això, uns tubs ceràmics que es posen entre les parets. O sigui, les parets de les termes tenim la paret de pedra, clar, és que ara ho veiem tot pelat, però això estava tot revestit amb rajols. Aquests rajols estaven revestits amb estucs pintats, vull dir, i hem trobat a dintre la piscina aquella tot el material constructiu que ens faltava, que deia on està. Estava dintre la piscina, ara ja l'hem tret. I trobem això, trobem aquests rajols, i entre la paret de pedra i el rajol posaven aquests elements, els tubuliquets, que es separaven, feien com una cambra d'aire per on circulava l'aire calent. No, els romans ho tenien tot pensat. O sigui... Jo recordo una conferència, no sé si vol rejar-la vosaltres, de fa uns anys, que parlaven de que era un centre de distribució de vi. Sí, sí, sí. I parlaven d'uns dipòsits enormes que semblava que continuaven, no me'n recordo si cap allà o cap allà, i que deien que era una quantitat enorme i que no se n'havia documentat de tan grans. Això s'ha seguit, aquesta idea, on estan aquests dipòsits? No em sona, això. Estaven allà. S'ha convertit en piscina.
O sigui, ha deixat de ser un dipòsit per passar... Ah, la piscina aquesta? No, no aquesta. Ah, la del Toica. Sí, però allà és centre productor. Sempre, sí. Però allà també hi havia... Això que també hi havia... Jo, de vi, a la conferència també, eh? Aquesta, sí, jo me'n recordo. Que ells sobretot dominaven aquella part d'allà, perquè van treballar allà, sí, etc. Sí. Parlaven d'allà. Clar, aquella zona d'allà tampoc va estar excavada de manera rigorosa, perquè no van poder. I llavors van detectar i van documentar en planta. I ja van veure que hi havia com uns grans dipòsits, però jo pel que tenia entès eren més aviat de centre terrissaire. Eren... Sí, era centre terrissaire, però jo recordo que em sembla, sí, que parlava... Sí, també, sí. De que un tema de com que estaven sorpresos, que semblava que seria com un gran dipòsit de vi, que només que feien la terrissa, feien l'àmfora, i llavors a partir d'aquí un centre logístic actual, no? Podríem dir. Bueno, sí, mira, abans, ara parlava amb un company que està per aquí, que és veritat, i m'ho ha fet veure, perquè a vegades és això, a vegades estàs tan ficat, no? I estàs tan així que no ho veus, no? I ara fa poc vam fer una intervenció a Can Saleta i vam poder veure com el turó del Mujal entra, val? Entra cap al mar. I és veritat que el ramal de la Via Augusta no podria passar per aquí, sinó que hauria de passar per darrere perquè teníem el Mujal pel mig. Llavors què passa? Que el centre productor, o sigui, els centres productors es col·loquen sempre arran de mar, perquè és molt més fàcil, no?, carregar els vaixells. Clar, tenim, o sigui, les ceràmiques, les àmfores d'aquí de vi s'han trobat al Rhin, s'han trobat fins a Alemanya, i la Gàlia s'han anat trobant àmfores d'aquí, vull dir que era un centre d'exportació important. Ara, jo això, doncs mira, ja m'ho miraré, perquè jo pel que tenia entès era... Tens uns estudis i me'n recordo que va ensenyar una documentació científica i hi havia uns dibuixos, recordo, i tot, eh? És que ens ho van exposar bastant bé, tot un treball amb fotògrafs. Està gravant a la conferència. Ah, sí, i era l'Albert Martín? Hi havia l'Albert Martín i en, com se diu? Antoni Rico. I en Rico. Ah, doncs ja ens hi preguntaré. Va estar molt bé, aquella. Està gravat, eh? Sí, jo crec que no. Bueno, per curiositat, per saber com estava això. Clar, jo el que està més acceptat és que la producció de vi es feia sota el pàrquing, que eren els dipòsits que va trobar López Mullor en el seu moment, i la Cristina Bastid, i després que el centre de producció d'àmfores estava en aquesta zona d'aquí. Ara. Llavors, allà... Això en diferents èpoques, o estem parlant que era una zona polièdrica, no? És el mateix. Teníem una zona de producció de vi, bueno, producció d'emmagatzament de vi, una d'àmfores i una zona, sembla, d'hostatgeria més residencial. Sí. No, és que són... Les viles romanes les hem d'entendre com una hacienda, no? El que es coneix, no? Un cortijo, no? I són centres molt grans. Hi ha de més grans, hi ha de més petites, però tenen el seu centre productor d'àmfores, de vi, o sigui, tenen l'habitatge, no? del propietari, però també tenen els habitatges dels treballadors. Vull dir, la zona termal, són centres molt grans. I aquest, pel que sembla, doncs, s'estén, és allargassat, no? Que s'estén a tota, doncs, des de l'hospital, no? El pàrquing de l'hospital, cap aquí, fins a la riera. Tota aquesta zona d'aquí. Sí, sí. I anava, no sé, va, feu-me preguntes, va. Però jo, si em permeteu, faré un incís petit. Vinga, va. Jo que he produït vi, els romans, que treien el vi d'aquesta zona d'aquí, el posaven en àmfores, no. I van ser els que van inventar que no s'hi veus malbé el vi, i cremaven sofre dintre. Ah. El tapaven hermèticament les àmfores amb trossos grossos de suro, i aquest vi que sortia d'aquí, que era un vi produït aquí, que sortia amb vaixells, anava tot al Mediterrani, sí, sí. I a França. Sí, eren molt llestos, eh? Sí. Els hi hem d'agrair moltíssimes coses perquè ho van inventar ells, eh? És curiós, això. Sí. Que portava l'aigua, doncs, fins allà. S'adossa posteriorment, creiem que deu ser de l'època de les termes, perquè, bueno, s'adossen a la paret aquesta d'aquí, i al principi dèiem, bueno, doncs recollia l'aigua del sostre, però clar, estem en un clima mediterrani, tampoc, bueno, per molta aigua que caigués, no... Potser que hi hagués una mina, eh? Potser que hi hagués una mina. Sí, hi havia un lacus i un dipòsit d'aigua, i que això se'l museu. Segur, si és que ho sabem, eh? El que passa és que hem estat buscant pel cantó i no... S'ha perdut tot. El que hi havia s'ha perdut, sí. Sí, aquí darrere, el tanatori, eh? Que sí. Sí, nosaltres pensem que ha de venir de per aquí. El que passa és que estructuralment aquí van fer tot un sondeig cap allà per veure fins i tot si la canal de dintre continuava, i no, es perd.
Aquesta és la zona residencial, la zona de les habitacions. Val? Aquí és on es conserven millor les pintures. D'acord? Ara, on esteu ara, esteu trepitjant. Aquesta és una primera habitació, encara no s'ha excavat. Aquell sondeig és del 2001. Allà va ser on la primera vegada que van detectar pintura a les parets. I aquí, doncs, bueno, ara és una de les habitacions que queda pendent d'excavar i serà, bueno, serà l'última, de fet, perquè ara el que fem és sortir tot cap allà, no? Excavem d'allà cap aquí per anar traient les terres. Llavors, aquí, en aquesta zona d'aquí, veieu que tenim aquest, aquest espai d'aquí que està arrebossat, veieu això? No? Això és el revestiment del mur, és el que us deia. Això és tàpia, d'acord? L'atri, aquest espai d'aquí és l'atri, vale? Que és el pati central amb l'impluvium, que era la cisterna que recollia l'aigua. Llavors, el que vam detectar és que tot l'atri va ser un dels pocs llocs on vam detectar la tàpia, el sistema constructiu amb tàpia. És difícil, perquè moltes vegades, què passa? Tu vas excavant i és terra, i tu dius, quina terra més dura? Però és que resulta que és tàpia. Però bueno, per sort ho vam detectar, gràcies sobretot també a que estava revestit encara i es conservava el revestiment dels costats amb morter de calç, tot l'estuc. I llavors, doncs, aquest és un tram que es conserva, per allà també encara es conserva una mica, tot i que es va perdre més. I aquest és l'atri. Aquí, no sé si heu vist les fotos, en alguna de les xerrades, que hi havia un forn de pa rodó. Pues era un forn de pa que estava construït aquí sobre, que era de l'ocupació aquesta que us deia del quart. No? Tot això ja estava reblet i ells, doncs, van ocupar aquesta sala d'aquí i aquella d'allà. Aquí van agafar molt de el material constructiu que hi havia, el van arraconar, perquè a més estava tot aquí arraconat i ben posat. Estaven les tèbules aquí i tot ben posat. Aquí van deixar per endreçar porqueria i llavors van ocupar aquesta zona d'aquí i aquesta d'aquí. Sí. I ara us volia ensenyar la piscina que hi ha aquí i l'hipocaus. I la piscina, eh? La piscina. I entraven a la piscina. No era, o sigui, inicialment, quan vam excavar, primer vam excavar això. I això ho vam deixar, això no ho vam excavar. I vam pensar que això era piscina, que eren dues piscines. Però ara pensem que no. Pensem que no, perquè tenim un accés aquí massa... té molt poca profunditat. I allà també tenim una rampeta que se'n va cap allà. I pensem que no, que això hauria de ser una sala, no? Els vestuaris. Vestuari o el que fos, i estaven aquí i entraven a la piscina per aquí. La piscina aquesta, doncs, era tot aquest espai d'aquí, però després, en un moment donat, la redueixen. I la redueixen amb tàpia. Amb aquests murs de tàpia que veieu aquí al costat, la van reduir i després van ficar aquest mur d'hidràulic. Vull dir, tot això que veieu, la piscina és tot el revestiment i fins i tot aquesta sala és un revestiment hidràulic. És un morter molt més potent que el que hi ha en altres habitacions i dels estucs, per exemple, aquest és molt més potent. També té aquest característic color vermellós i bueno, la prova de que aguantava perfectament és que aquí tenim murs de tàpia. Tenim murs de tàpia per reduir la piscina, que no sabem per què la redueixo. Per què? No ho sabem. Però es va reduir, li van fer, doncs això, amb aquests murs de tàpia, li van fer el revestiment també pels costats i, bueno, ja veieu, ells seien en l'esgraó de baix. Seien allà i ja veuràs. Ai, ara baixarà ell. Passo jo, només. Ai, la mare. Nena, que no vull anar a l'hospital, jo, eh? Ai. Què? Era incòmode matar. Jo crec que es tiraven de bomba, perquè és que amb aquesta profunditat, clar, hi seien aquí, no? Hola. Aquí, eh? Aixafardejant. Sí. I tot això d'aquí, bueno, tot això és una passada, eh? Té tot mitja canya, no?, que és típic dels dipòsits romans. Aquí hi ha un desaigua, que és per on... Allò que es veu com una línia, pot ser la línia d'aigua? Aquest nivell d'aquí? Sí que es veu. Perquè normalment l'aigua dona una altra cosa. Sí, no sabria dir-te, eh? Sí que es veu, fins i tot aquí també es veu, eh? Diferent. Tal com t'has assegut, ho he vist. Sí, havia de ser per aquí, segur. Sí. Clar, llavors també hi ha una cosa, ara hem agafat mostres també del terra, perquè deia,
bueno, el que explicava abans, no? És un caldarium o és un frigidarium o eren aigües de mar, perquè també tenien banys d'aigua de mar. Llavors hem agafat mostres del terra que s'analitzaran, a veure, perquè potser podem acabar sabent si eren aigua de mar o què. Vull dir que termal no, perquè aquí no es coneix que hi hagi res termal. No, d'aigües termals aquí no, eh? No. Caldetes és aquí prop.